Hola, bona tarda. No vull pagar. Però el vaig aixecar. Vaig aixecar. Bueno. Com? Saps el que han sortit a... Sí. Pues a l'empresa els informa que havien de veure que no estava al matí, que la conducta consistent en no pagar el peatge podria ser constitutiva. Espera't que et posi el semàfor verd, sobretot llavors, si no, no passis. Més clar que no. Li passa vermell, Com diu? el vermell, No, i tant. Posa verd, per favor. ara triga menys, Vale, gràcies. Gràcies, Adéu.